Benvingut a Banc Sabadell. Des del 13 d'octubre, la teva banca online ha passat a ser BS Online. Per això, si encara no eres client de Banc Sabadell, hauràs rebut una targeta de claus de banca a distància que serà operativa a BS Online en el moment que l'activis. Per activar la teva nova targeta online, l'únic que has de fer és seguir aquests passos tan senzills. Entra a bancsabadell.com. Selecciona l'opció Activar ara i segueix les instruccions. Així de fàcil. Amb BS Online gaudiràs de nous serveis que fan molt senzilles les teves gestions i podràs accedir mitjançant el teu document d'identitat o passaport i la teva clau d'accés de 4 dígits. Podràs signar totes les operacions amb la nova targeta de claus que t'hem enviat. Podràs escollir l'accés que més t'interessi, particulars o empreses, amb un menú senzill adaptat a les teves necessitats. I per descomptat, podràs fer totes aquestes gestions des de BS Mòbil, quan vulguis i on vulguis. Per qualsevol dubte que tinguis, disposes del telèfon 902-323-000, operatiu les 24 hores del dia. Recorda que des del 12 d'octubre la teva banca online ha passat a ser BS Online. Entra a través de bancsabadell.com. Benvingut!